I hola, bon dia, què tal, com anem? Quant de temps? Sí, estic viu, per sort sí, i potser ha arribat el moment ja de tancar aquest anime Attack on Titan. Sí, vaig veure el final, vaig dir que no sabia què opinar-ne al respecte perquè em va explotar el cap, bàsicament. Doncs ara ja ha passat una mica de temps i anem a comentar-ho. De fet, la major part d'aquest vídeo ho vaig gravar ja fa temps. El que passa que després, quan el vaig editar, vaig veure que s'havien d'afegir coses, hi havia coses que volia canviar, i clar, llavors tornar-ho a gravar, doncs, entre que sóc molt mandrós i que em costa acabar les coses, o sigui, m'agrada molt començar-ne perquè m'il·lusiono, no sé què, però acabar-les no sé per què, però bueno, aquí estem, anem a acabar, va. Ei, hola, bon dia. Ha arribat el moment de parlar del final d'Attack on Titan. Avui ja estic assegut perquè veig a venir que no serà curt, o sigui que en tenim per estona. Aviam, comencem per la idea general, vale? d'aquest final. O sigui, es podria dir que l'Eren ho ha decidit com tot, no? Ell va dir, vale, aquest conflicte se solucionarà d'aquesta manera i és jo anant a aniquilar el món sencer, vale? I els meus amics que m'aturin i que siguin els herois i d'aquesta manera netejar com la imatge dels eldians. Vale, té sentit. I té sentit que no ho expliqués als seus amics perquè els seus amics no li deixarien fer una bestiesa així. Perquè són amics seus, no? Vale. A la pregunta si em sembla bé el que ha fet l'Eren, no em desagrada. En el sentit de que crec que a vegades convé que algú decideixi les coses independentment de la resta de gent. Clar, això que acabo de dir té sentit si el que decideix les coses o el que mana pensa el mateix que tu, saps? Si no, llavors ja és una altra història, llavors dius que és injust, efectivament. A veure, siguem honestos, costa molt defensar aquesta matança, vull dir, és bastant horrible tot plegat, però si ignores aquest petit detall, ha fet que els eldians deixin de ser diferents, perquè ha fet que ja no es poguessin convertir en titans. Ha anat al punt clau del conflicte i ho ha fet sense haver de deixar els eldians estèrils, com volia fer en Zeke. Això sí, s'ha carregat el 80% de la població mundial. Però d'aquesta manera s'assegura de que no s'aprofitin dels eldians, perquè els eldians sense els titans poca cosa podem fer. I sí, o sigui, aquí podem entrar al dilema de què és millor, que mori el 80% de la població mundial o que els eldians no puguin tenir descendència. Clar, vist així, costa defensar el que ha fet l'Eren, però també una illa paradís sense relleu generacional és molt trist i pot ser catastròfic, vull dir, a la que tots siguin iaios, saps? Tampoc ho trobo una bona solució, saps? Però clar, dius, bueno, són menys del 80%, i no hi ha cap mort tràgica, en principi. O sigui que així globalment potser la millor opció sí que era la d'en Zeke, era la més pacífica, la més ideal, però no m'agrada, no em sembla natural, no. En Zeke vol extingir la seva gent, no em sembla bé, no. I sobretot si els protagonistes de l'anime són eldians, val? O sigui, aquí, aquesta és la meva conclusió. Sí, els protagonistes són eldians, jo vaig amb els eldians, encara que siguin minoria, jo vaig a favor d'ells. Jo crec que l'Eren té tot el dret del món de no ser objectiu i de dir, prioritzo la meva gent, encara que el 80% hagi de morir. I també vaig pensar que si l'Eren no hagués tingut el desig de destruir el món, bàsicament, l'Ymir li hagués donat el poder de tità fundador. No sé si va ser l'Ymir o va ser la larva, però, saps? Potser no hauria passat. I llavors, si no tens el poder de tità fundador, no pots decidir que els eldians parin de convertir-se en titans. Per tant, sí, era necessari. El que no sé si era necessari és que morís l'Eren. Al final, podia haver fingit la seva mort, no? O sigui, quan
quan la Mikasa se'l troba allà dins la boca del seu tità, hauria sigut tan fàcil com: ei, Mikasa, tu, para, no em decapitis, ara jo em faré el mort, vale? Tu em treus d'aquí, fem com un foc, com un incendi, vale? Que les meves restes desapareguin perquè es cremen i ja està, jo me'n vaig així d'amagat i que el món es pensi que jo estigui mort, però anem a viure junts a la muntanya. Què més? Llavors hi ha l'Ymir. L'Ymir encara està viva, val? O sigui, fa 2000 anys que està correguent per allà al desert, l'Ymir. I finalment ha trobat algú amb el mateix desig que ella, que és de destruir l'humanitat. Què passa? Que a diferència de l'Eren, l'Ymir no vol que aturin el tità fundador. Per tant, per això m'imagino que posa titans blancs al llarg de tot el tità fundador per protegir-lo. Que són titans dels nous, saps? El tità bèstia, totes les versions que hi ha hagut d'això, doncs estan allà. I clar, jo entenc que això l'Eren no ho tenia contemplat, perquè no crec que els hi volgués posar tan difícil als seus amics d'aturar-lo. Per tant, això és cosa de l'Ymir. També m'agradaria comentar com la diferència entre el principi i el final de l'anime. Al principi estan lluitant contra titans tontos i ja és com una tragèdia terrible, i al final lluiten contra titans forts, vull dir, dels 9, i que n'hi ha més de 9, vull dir, no sé quants n'hi ha, centenars. L'evolució és bestial. Sí que han hagut de necessitar l'ajuda de titans per sobreviure, però tot i així té molt de mèrit. Llavors, una cosa que no vaig entendre el primer cop que ho vaig veure, perquè ho he vist un segon cop, perquè clar, el primer cop estàs pendent de que no mori ningú, saps? Dels protagonistes, i en canvi el segon cop he pogut com entendre més què passava. I el primer cop no vaig entendre per què de cop els titans blancs aquells canvien de bàndol i ara són del nostre bàndol. I em va semblar com molt fàcil, molt gratuït, de dir, ui, com que tothom s'està a punt de morir, anem a ajudar el bàndol de l'Armin i la Mikasa. Però no, clar, he entès que és com que els portadors d'aquests titans segueixen viu en el món dels Eldians, aquell desert raro, i en Zeke, quan surt de la depressió gràcies a la xerrada que té amb l'Armin, els desperta. Jo he entès això. I clar, quan estan despertats, doncs, han com agafat control dels seus titans. Vale. És que clar, això, en una pel·lícula, jo crec que hi han volgut posar masses coses, perquè, almenys per mi, perquè jo ho pogués entendre, he hagut d'anar fent pausa, llegint subtítols, apuntar-me un full, però bueno, ara sembla que començo a entendre i m'agrada. Deixa'm descansar el braç perquè... Però hi ha coses que, tot i haver-ho vist un segon cop, segueixo sense quadrar. Per exemple, o sigui, l'Eren no ho té clar perquè ho ha fet, perquè diu que també ho ha fet perquè volia veure com es veuria el món tot pla. Tenia curiositat per veure ja com seria. Jo he de dir que aquest pensament de veure el món pla, jo l'havia tingut quan era petit. O sigui, típica discussió de nens petits que dius, a quants metres creus que està el cel? I jo el que pensava era a 0 metres. Perquè si tot fos pla i tu mires així de perfil, saps? Doncs ja comença el cel. O sigui, a partir de que s'acaba el terra, comença el cel. Però no tinc intenció d'aniquilar l'humanitat, Vull dir, no patiu. I llavors diu que també ho ha fet perquè és tonto, és estúpid. Això en una xerrada que té amb l'Armin, vale? Que no sé en quin moment del temps la té, perquè comença la xerrada en què són nens petits i és com que al llarg de la xerrada es van fent grans, però no sé què hi té a veure. No sé si és que és una xerrada que van tenir en diferents punts, per cert, molt impactant, el moment en què
l'aigua del mar es converteix en la sang de tota la gent que matarà l'Eren. No he acabat d'entendre per què treu aquell cargol, o sigui, l'Eren treu cabells i dents de gent morta, jo entenc, i l'Armin treu un cargol. Jo honestament no sé què es refereix amb això. També es veu com visiten els rius de lava, d'això dels llibres que havien llegit de petits, que és maco, que ho hagin viscut junts, el que passa que no sé ben bé com. Després, podria ser, o sigui, això que l'Eren no sap per què ha acabat fent el que ha acabat fent, perquè primer diu una cosa, després diu l'altra, podria ser que realment no fos lliure, l'Eren. M'explico. Tal com ho han pintat tot, o sigui, aquesta història ha passat en un lloc, en un món, on tot passa al mateix temps. Això ho han dit no sé quin moment, en què futur, passat, està tot allà mateix, passa al mateix temps. O sigui, si partim d'aquí, partim de que no hi ha llibertat. Així, per entendre-ho, jo m'ho miro com que és un llibre, vale? Que ja està escrit, sencer, i, per exemple, el personatge de l'Eren té l'habilitat de veure pàgines de més endavant, però, clar, no les pot modificar. I, per tant, un personatge que pot veure el futur, però que no el pot modificar, o sigui, és com un càstig molt gros, no? Perquè és un... no hi pots fer res. I l'Eren ho diu, que feia el que feia, sabia que per culpa seva el 80% de la humanitat desapareixeria. Perquè també l'Eren diu que ho va decidir ell, que la seva mare es morís. I això encara fa que ho entengui menys tot. O sigui, sí, al final jo crec que és tot decisió d'en Hajime Isayama. Però, bueno, de fet, tots els animes són decisions de l'autor. Però en aquest anime és com que es veu com els personatges són manipulats pel seu autor. Pot ser que estigui aquí a la gràcia? No ho sé. Ara, una cosa molt trista que vaig pensar, que és que trist ser en Floch. O sigui, en Floch s'ha sacrificat per una persona, que és l'Eren, que es volia sacrificar, però en Floch no ho sabia. De fet, va morir sense saber-ho, i jo crec que va morir content. Però, ostres, em sap greu, perquè és com que l'Eren ha manipulat en Floch, que flipes. Sí, Floch, jo tinc un pla, no sé què, tu fes-me cas. I al final el pla era que l'Eren es morís. I ara parlem d'una cosa que no he aconseguit entendre de cap de les maneres. L'Ymir va triar la Mikasa? O sigui, què? Jo entenc que la Mikasa tingués aquells mals de caps, però que això ho relacionis amb que era l'Ymir? Per què? O sigui, perquè potser l'Ymir volia que la Mikasa protegís l'Eren i que llavors l'Eren pogués destruir el món. No ho acabo d'entendre. I ara, aviam, com ho diré això? L'escena que hi ha la Mikasa i l'Eren en una casa així al camp, que viuen junts, allò és una memòria que l'Eren va esborrar de la Mikasa i que just en el moment final la Mikasa la pot recordar? O és el que hauria passat si la Mikasa hagués expressat els seus sentiments cap a l'Eren? No ho sé, jo m'ho agafo com que va passar de veritat. Jo entenc que quan arriben a Marley, per primer cop, doncs allà ha esclatat una guerra i l'Eren i la Mikasa s'escapen, no? S'escapen a viure al camp. I allà viuen com una parella, quasi 4 anys ben feliços, no? I llavors és quan l'Eren decideix anar per feina. Saps què no em quadra? No em quadra els cabells de l'Eren, perquè quan es veu que està allà amb la Mikasa té els cabells curts i no quadra amb l'evolució dels seus cabells, diguéssim. O sigui, quan arriben per primer cop a Marley, l'Eren ja té uns cabells d'una certa llargada. No molt llargs, però sí una mica.
En el record aquest, l'Eren els té curts, i llavors quan l'Eren decideix muntar tot el merder, els té molt llargs. Llavors, això em fa pensar que no va passar aquest període en què van conviure junts. Una altra cosa que no he acabat d'entendre és que en aquestes memòries o escenes hi ha certs moments on l'Eren té marques de tità. Les marques aquestes, ara me n'he donat, és que ell ha activat el tità fundador per esborrar les memòries. Clar! Per tant, això vol dir que totes aquestes memòries van passar de veritat. Per tant, va conviure amb la Mikasa. I ho he pensat, i el dels cabells no té cap mena de sentit, perquè és veritat que sí, se'ls talla, però els cabells amb un parell d'anys ja creixen molt, i crec que passen 4 anys de diferència entre que arriben a Marley i l'Eren ataca la ciutat. Vull dir que en 4 anys jo m'imagino que hi ha temps de sobre perquè li creixin els cabells. Per tant, sí, va passar, van conviure junts. Ostres. No, jo tenia el dubte, ara em quedo més tranquil. He de dir, però, que em costa d'entendre que esborri les memòries de l'Armin, per exemple, que pugui fer servir el poder de tità fundador quan encara no el té. Clar, o sigui, sí que tenia el tità que va aconseguir el seu pare, de la família Reis, però com que no és de sang reial, teòricament no el pot fer servir, no? Però bueno, potser és com això que diuen, de que amb el tità fundador no hi ha ni present, ni passat, ni futur, tot passa allà mateix. Però, clar, vist així, doncs més d'una persona pot tenir el tità fundador al mateix temps. És que és un anime complicat. Vull dir, jo crec que només entenc potser el 20% de l'anime. Segur que hi ha moltes coses que se'm passen per alt. El segon cop que l'he vist, m'ha agradat molt la xerrada entre l'Armin i en Zeke, quan en Zeke està allà fent castells de sorra perquè ja no li veu sentit a res. Doncs l'he trobat molt interessant. O sigui, el primer cop que ho vaig veure no, perquè pensava, cago amb tot Zeke, fes el favor, saps? O sigui, està tothom allà a mitja guerra, lluitant, no sé què, i en Zeke comença a explicar-li a l'Armin la teoria de l'evolució. Saps? Però el segon cop que l'he mirat, com que ja sé què passa, no ho he viscut tan intensament i he pogut entendre la situació d'en Zeke i el seu punt de vista de que no li veu el sentit de, vale, sí, o sigui, per què continuar lluitant? Perquè la nostra espècie pugui sobreviure. I li diu a l'Armin, és tan important que guanyem aquesta batalla? Seria dolent que perdéssim aquesta batalla? Potser si ens moríssim ens sentiríem alliberats. I m'ha agradat molt com l'Armin l'ha sapigut treure d'aquest espiral que no et porta enlloc, que jo reconec que algun cop m'hi ha costat una mica, per això m'ha agradat aquesta escena. Doncs l'Armin el treu, remenant així per la sorra i treu una fulla, que per en Zeke és una pilota de béisbol. I parla de com una cosa, com una fulla, com una pilota de béisbol, que no té cap mena de sentit, però que tu passes bé fent-ho, que això és el que li acaba donant sentit a la vida. Ostres, i penso que és veritat. Penso que és molt profunda, aquesta idea. I que sí, que al final, o sigui, l'Armin lluita perquè hi ha els seus amics i li importa aquesta guerra. Però això de la pilota fa que en Zeke faci el clic i digui, ostres, potser els podem ajudar. I llavors desperta tothom, el seu pare i altres portadors de titans i gràcies a això es capgira la situació, perquè pintava molt negre, honestament, pintava molt negre. I de fet, ell el que fa és surt per una costella, vale? I saluda en Levi, ei, que em busqueu? Perquè en Zeke ja sap que en Levi el vol aniquilar. Jo crec que ni s'ho pregunta. I mola molt com el mira, passa una mica de temps i o sigui, el fotograma és molt guai. I això fa que els titans aquells, els titans colossals, doncs s'aturin i... Ostres, i això m'ha fet pensar en què m'ha agradat molt l'escena d'una mare amb el seu fill que estan a punt de caure i passa el fill i tothom va passant el fill perquè sobrevisqui. I ha sigut com molt poètic, saps? De donar-ho tot per les noves generacions.
quasi que es podria fer un anime d'aquest nen que va sobreviure i fer un Attack on Titan 2. Què et sembla, Hajime? M'ho compres? No és mala, no és mala. Bueno, de fet, al final de la pel·lícula es veu una mica què passa en el futur, allà on està enterrat l'Eren, com va canviant amb el pas del temps, i la tecnologia avança, i veus que cauen míssils, i torna a haver-hi guerra, i al final surt un nen amb un gos que van cap a un arbre que s'assembla molt a l'arbre on va anar l'Ymir, i jo dic, no, segur que vols anar allà, nen, pensa-t'ho bé, sisplau. No sé, jo quan veig un arbre, més que anar a les arrels tinc ganes d'escalar-lo, saps? Vull dir, és el que faria jo. No sé quines ganes té de posar-se allà, perquè aquesta és l'altra. O sigui, la larva aquella de l'Ymir segueix viva, si no m'equivoco. No? O sigui, jo no recordo que s'acabi amb ella. L'Armin activa el tità colossal, fa l'explosió aquella, segueix viva, vale? No sé qui diu, hem de matar aquesta larva, i en Levi diu, com vols matar una larva que ha sobreviscut a aquesta explosió? Té raó. I llavors hi ha en Reiner que l'intenta aturar d'alguna manera, però la larva al mateix temps tira la boira aquella que fa tornar els aldeans amb titans, i és horrible el moment en què passa això, perquè és just quan els marlegians i els aldeans que hi ha per allà fan com les paus i diuen, va, cooperem junts, no? I és com, Hajime, no, sisplau, no. Per què ho fas tan complicat? Però estic intentant pensar com s'acaba això, o sigui, recordo en Reiner com així que ple de titans l'estan atacant, incluïda la seva mare, i en Connie i en Jan fa un crit així de desesperació de què coi hem de fer perquè els nostres esforços valguin la pena. Però no sé com s'acaba això, o sigui, clar, la Mikasa decapita l'Eren i això fa que s'acabi? Que una cosa, lo de la Mikasa agafar el cap de l'Eren i emportar-se-la així, ostres, o sigui, vale que te l'estimaves, però no sé. Sí, jo entenc que li vulgui fer un enterrament digne, però ostres, és com que és una mica estrany que a més li fa un petó. Vull dir, no, senyal que se l'estimava de veritat. Ara, que hagi hagut de morir perquè li poguessis fer un petó, bueno, que l'hagis matat tu, o sigui, és que és molt fort, tot plegat. Una escena que ha sigut molt bona és la que es veuen en Jan i en Reiner penjant d'un fil, vale? Que és com la fi ja, perquè o sigui, aquí encara els titans van en contra nostra i sembla impossible, vale? I la imatge queda molt maca, així amb la llum, no sé què, molt poètic tot. I en Reiner li diu, creus que podem guanyar? I en Jan diu, no, però què, et rendiries ara? Saps? I és just aquí quan surt la Mikasa per algun lloc, però clar, hi ha molts de titans en contra nostra. I aquí jo pensava, ostres, pinta molt negre tot. I és just quan entra en Falco. Espectacular, providencial, o sigui, és el millor. I fa molta gràcia el moment en què, bueno, arriba en Falco, vale? Els agafa, i com es creuen les mirades l'Annie i la Gavi amb la resta de... Què acaba de passar? Com ha passat això? Què és aquest tità? És en Falco? No m'ho crec. I llavors la Gavi, providencial, o sigui, perquè és la que dispara el tità que s'ha menjat l'Armin i que llavors, gràcies a això, puguin rescatar l'Armin. Amb la seva escopeta fa pom, i té una punteria impressionant, no? I atura el tità aquell. Que han dit que era un okapi, potser? M'ha estranyat molt que fos un okapi. O sigui, de tots els animals que hi ha, que sigui un okapi, no havia sentit mai aquest nom. I de fet, la Mikasa té problemes per identificar-lo, perquè l'Annie li diu, tu Mikasa, com és el tità que ha agafat l'Armin? I la Mikasa es queda com... I l'Annie li diu,
Mikasa va, espavila, no? I quan el veuen, l'Annie diu, és un okapi. No sabia que l'Annie tingués aquests coneixements de fauna, però m'ha fet molta ràbia, quan ha capturat l'Armin i l'ha ofegat posant-li la llengua. Molt desagradable. M'ha fet molta gràcia un moment en què s'han trobat la titana de l'Annie amb una altra titana i estaven així com... Potser estaven a punt de fer un petó i tot, No, evidentment que no. I ha sigut molt, molt guai el llançament de l'Annie, o sigui, que ha llançat la Mikasa així per tota la columna del tità fundador i al final em sembla que no han aconseguit gaire res amb això, però ha sigut maco de veure. Poca broma amb la Pic, el tità carretó. Sí. Déu-n'hi-do la feina que ha fet. O sigui, és la que primer ha tingut claríssim de vaig a buscar l'Eren i m'és igual que sigui el vostre amic, però no és amic meu, per tant, me'l carrego. I quasi ho aconsegueix. Sembla que la maten, perquè hi ha el tità aquell que li treu la llança i queda perforada, però no, o sigui, m'ha agradat molt el seu estil de lluita, que juga amb transformar-se i destransformar-se, i ha estat molt bé. De fet, hi ha un moment que està menjant, en Jan, i en Jan diu, Pic, vigila, no sé què, no facis no sé, i la Pic, que domina, o sigui, sap lluitar amb el seu tità, se n'en surt, no sé què, i li diu a en Jan, si et penses que el meu tità només serveix per fer feines estranyes i no lluitar, t'equivoques. I ha sigut una frase molt bona perquè jo crec que és el que pensàvem tots, no? Que el tità carretó, per lluitar així cosa a cosa amb un altre tità, no... Jo almenys no ho veia. És com un tità així d'accessoris, no? I és el que pensava. Però, ostres, ha lluitat prou bé, s'ha de dir. I després, tots els aliats que hi havia per allà, o sigui, prop de l'escena de la batalla, entre ells hi havia els familiars de tots. O sigui, de la Gavi, d'en Falco, de l'Annie. Jo em pensava que el pare de l'Annie estava mort. O sigui, però no, estava viu. I ha estat bé que es retrobessin, però honestament m'ha semblat fals. O sigui que de tota la gent que s'ha mort segueixin vius bona part dels familiars dels protagonistes, què vols que et digui? Però bueno, per una mica de positivisme que ens dona en Hajime, l'aprofitarem, no direm que no. I de fet, l'Eren em sembla que s'explica que ha reconvertit la mare d'en Connie en persona. No s'ha vist, però ho han mencionat en algun moment. Ostres, me n'alegro per en Connie, de veritat. Que en Connie estava a punt de fer una bestiesa per la seva mare, que era sacrificar en Falco, i sort que el vam saber reconduir, Bon nano, en Connie. En Connie i en Jan tenen una escena molt maca que estan així abraçats dient, bueno, s'acabarà aquí, no, la cosa. Quina evolució que han tingut aquests dos personatges, Sobretot en Jan, i en Connie també. Eren els dos que menys volien ser del cos d'exploració, eren els que volien anar a lo fàcil, sí, quedar-se dins les muralles i fer feinetes. Però res a veure, Han acabat salvant el món, el 20%, que ja és molt, perquè han viscut un infern. Jo crec que després d'aquesta batalla ells han viscut bé. Vull dir que, d'alguna manera, l'Eren ha aconseguit que els seus amics poguessin viure bé. No, he de reconèixer que aquest final, o sigui, veient-lo a poc, em convenç més. No, està molt ben fet, l'anime, està molt ben fet. Però això, hi ha alguna coseta que tinc interrogants que ja si vosaltres m'ajudeu a resoldre'ls o ja investigaré jo, perquè segur. O sigui, siguent un anime tan famós, segur que hi ha teories
per donar i per vendre. Estic segur que m'estic deixant coses que voldria comentar, però ara no se m'acudeixen. Però això, ha estat molt bé mirar aquest anime, m'ho he passat molt bé compartint-ho amb vosaltres, de veritat. O sigui, crec que jo explicava els meus punts de vista, vosaltres reieu o m'ajudàveu si em veieu perdut, vull dir, no em puc queixar. I sí que hi ha hagut moments on ho he deixat una mica penjat, però una experiència molt bona. Així que ho deixem aquí per avui i ens veiem a la propera. Va, doncs, repeteixo, moltes gràcies per haver-me acompanyat durant aquest anime espectacular i ens veiem al següent vídeo. Vagi bé!